Són alguns dels veïnats que el 7 de juliol passat varen haver d'abandonar casa seva pel risc d'esfondrament de l'edifici on vivien. Des de llavors, l'Ajuntament d'Alcúdia els ha anat allotjant en diferents hotels, però a finals d'aquesta setmana no saben on aniran. Hay 6 personas que estamos reubicadas hasta el día 30 de julio, de aquí a unos pocos días, y el resto de personas afectadas se encuentran sin techo. De fet, diuen, ja hi ha gent dormint en cotxes i en trasters. En un trastero y bueno, y dormir ahí, apañarnos como podamos, porque es que no podemos, no encontramos, como te digo, si encontramos algo, es súper caro. Lo peor es a nivel psicológico, a nivel mental, ir, por ejemplo, cada día buscando un sitio donde dormir, llamando a la gente, porque también estamos trabajando. Esto nadie lo piensa. Estamos trabajando y tenemos que estar pendiente con el móvil. Por favor, ¿puedo dormir en el sofá tuyo esta noche? Es que luego mañana... Sí, venga, quédate aquí. Pisos de lloguer tancats, són pisos que no poden pagar i les ajudes no arribaran fins a setembre. Trobem que l'Ajuntament hauria de fer alguna cosa almenys fins que surtin les ajudes i aquesta gent no se quedi en el carrer. El bloc de pisos, ubicat a primera línia del port d'Alcúdia, ja s'ha començat a apuntalar. El Bala d'Alcúdia ha lamentat que el PP ampli aquest tema políticament i ha assegurat que els serveis socials no han deixat d'atendre ningú que ho necessiti. A partir de dia 30 no sabem ben bé com ho farem, però que no deixarem ningú en el carrer pot estar ben segur. Quan no, hi ha la possibilitat de qualque albergue, d'habilitar qualque estància municipal, tot això, però en el carrer no quedarà ningú. Segons els veïnats, els tècnics preveuen que l'edifici precintat no serà habitable al Manco fins al gener. A més, també s'ha d'estudiar l'estat dels edificis annexos.